Bona tarda. Hem convocat aquesta concentració de rebuig per la visita del conseller Interior, el responsable de la repressió i la violència policial que hem estat vivint aquests dies. Aquests dies han estat uns dies de mobilitzacions que van sortir arran de les sentències, però també unes mobilitzacions que surten per la repressió contra tot moviment independentista i per un context extremadament preocupant, que volem canviar d'arrel perquè n'estem fartes. Durant aquestes mobilitzacions va arribar una nova ratxa repressiva, una nova onada de repressió i que va més enllà dels cops de porra. La rebem també en forma de bales de foam, pilotes de goma, persones que han perdut ulls, identificacions, detencions, empresonaments i exilis. I malgrat tot, el principal responsable, Miquel Buch, diu que a Catalunya tenim molta sort tenir un cos de Mossos d'Esquadra tan professional. I segueix aquí, passejant pels pobles de Catalunya, tranquil·lament com si res, sense assumir ni una gota de responsable que li pertoca. Ahir mateix hi havia càrregues a la Meridiana, contra les que ja porten més de 50 dies fent un tall, on segueixen demostrant que estem en un moment excepcional, on tenim més de 20 preses polítiques i persones exiliades, i que les volem a totes i cadascuna d'elles a casa. I sí, Miquel Buch, malgrat la repressió, et diem que seguirem sortint al carrer els cops que faci falta. Hem sortit al carrer decidides a lluitar, pel 70-30 i defensant-nos plegades d'aquests cossos policials. Aprofitem per recordar que aquí a Sant Cugat tenim un cas d'un jove de 17 anys, el Guillem, qui ha estat detingut, segrestat i reiteradament maltractat per la Policia Nacional. I ara mateix es troba en llibertat vigilada, acusat de desordres públics i atemptat a l'autoritat i sense poder acostar-se a 300 metres de Via Laietana, lloc on s'estava manifestant durant la vaga general. No podem permetre que ens segueixin reprimint i criminalitzant d'aquesta manera. Aquesta repressió hi ha estat sempre sobre totes les persones que ens mobilitzem i que lluitem per tenir una vida digna. Aquests són atacs carregats de violència contra totes les persones que compartim la lluita contra les opressions de tot tipus, contra els cops que rebem a diari d'aquest sistema repressor i mesquí. Del que parlem és de terrorisme d'estat contra qui s'organitza per fer-hi front. Per últim, no podem deixar d'exigir la llibertat immediata de totes i cadascuna de les preses polítiques i la dimissió immediata del conseller Buch. No ens quedem de braços plegats. Estem aprenent a no retrocedir i a fer-nos més fortes davant dels cops de por i les bales de goma que ens dispara la policia. Estem perdent-nos la por. Cada cop som més fortes, estem més preparades, més juntes i enxerxades per fer-hi front. Buch, dimissió! Buch, dimissió! Buch, dimissió! Buch, dimissió! Buch, dimissió! Buch, dimissió! Buch, dimissió!